Bones, què tal? Us gravo aquest vídeo solucionant el full d'exercicis que us enviaré per pràctica pel controlet. Són forces exercicis, tant d'incompletes com de completes. Aleshores, si, jo què sé, ja us surten els incompletes sols, no cal que els feu tots. Aneu directes a completes. Si al contrari us surten tots els de completes i d'incompletes no us surt ni un, doncs comenceu per lo que més us costi, d'acord? Que també és el que més costarà l'examen. Vale, jo començaré per ordre, aleshores començo amb les incompletes pures, d'acord? Incompletes pures. Aquestes eren les que els hi faltava B, en les quals B era igual a 0. Per tant, tenien una forma ax al quadrat més c és igual a 0, d'acord? I aquestes són les més fàcils, però alhora també són les que ens poden ocasionar certs problemes, perquè aquestes ens poden donar com a solució o una arrel quadrada o un nombre normal, diguem-ne, un nombre real sense una arrel quadrada, o bé no ens pot donar cap solució real. Aleshores, anem a veure un exemple de cada. El primer és x al quadrat menys 81 és igual a 0. Per solucionar les equacions incompletes pures, les que els hi falta la b i per tant no tenen cap nombre multiplicant x, el que hem de fer és imaginar-vos que no tenim un x al quadrat, sinó que tenim una x sola. Aleshores el que hem de fer és aïllar aquesta x, i això és una cosa que sabem fer tots. Per aïllar aquesta x al quadrat, el que hem de fer és passar el 81 a l'altra banda, no? X al quadrat és igual a 81. I ara, si no tinguéssim aquest quadrat, doncs aquesta equació ja estaria solucionada. Problema, que tenim un quadrat, aleshores hem de desfer-nos d'aquest quadrat. Com passem el quadrat a l'altra banda? Quan tenim una cosa negativa, la passam sumant. Quan tenim una cosa dividint, la passam multiplicant. Una cosa multiplicant, dividint. I una cosa al quadrat la passem a l'altra banda com més menys arrel quadrada de lo que hi ha en aquella banda. Llavors, arrel quadrada de 81. Quin nombre multiplicat per ell mateix dona 81? L'arrel quadrada de 81 és 9, d'acord? I escrivim més menys. També ho podríem escriure com primera solució x sub 1 igual a més 9, segona solució x sub 2 és igual a menys 9, d'acord? Anem a fer el B. Bueno, podem fer la comprovació molt ràpid, si voleu. Més 9 al quadrat menys 81, 9 per 9, 81, menys 81 és igual a 0, aleshores aquest està bé. I l'altre, quan substituïm el menys 9 i l'hem d'elevar al quadrat, el quadrat ha d'estar elevat al 9 i al menys també. Aleshores hem de fer menys 9 entre parèntesis al quadrat, menys 81 és igual a 0. Menys 9 al quadrat és menys 9 per menys 9. Menys 9 per menys 9, menys per menys, més. Aleshores, 81 menys 81, també. En l'altre cas és igual a 0. Aleshores, 9 i menys 9 són una solució. Jo no faré més solucions a la resta d'exercicis, però només perquè vegéssiu com es faria amb el nombre negatiu. Aleshores, pel segon, tenim x al quadrat més 3 és igual a 0. Aquí, quan aïllem l'ex al quadrat, ens queda x al quadrat és igual a menys 3, i el quadrat el passem a l'altra banda com més menys arrel quadrada de menys 3. Ara aquí, quin nombre multiplicat per ell mateix dona menys 3? Doncs cap nombre multiplicat per ell mateix dona un nombre negatiu. Les arrels quadrades de nombres negatius no tenen una solució. Si ho fiqueu a la calculadora veureu que es dona math error, crec que és l'error que us dona, si feu una arrel quadrada negativa. Té, error de càlcul. Per què? Perquè cap nombre multiplicat per ell mateix dona menys 3, que coneguem encara. Aleshores, quan tinguem una arrel negativa, quan ens trobem amb una arrel negativa, hem de primer comprovar que no ens hem equivocat a cap pas i després dir, d'acord, aquesta equació d'aquí no té cap solució real. No té solució real. Per què diem real? Perquè té una solució, però és imaginària. Ja ho veureu d'aquí uns quants anyets, això. El tercer,
4x al quadrat menys 81 és igual a 0. El mateix, hem d'aïllar x al quadrat. Per això passem el 81 a l'altra banda positiu, i el 4 que està multiplicant l'x al quadrat passa dividint. I com sempre fem més menys arrel quadrada de 81 entre 4. Arrel quadrada de 81 entre 4, com fem una arrel quadrada d'una fracció? Doncs fem l'arrel quadrada de l'1 de dalt i l'arrel quadrada de l'1 de baix de la fracció. Arrel de 81, 9. 9 per 9, 81. I arrel quadrada de 4, 2. Perquè 2 per 2, 4. I no ens oblidem del més menys. També té de solucions. Molt bé, doncs 9 mitjos és la solució de la C. Anem a la D. A la D tenim x al quadrat menys 10 és igual a 0. Tornem a aïllar x al quadrat. X al quadrat és igual a 10 i passem al quadrat com una arrel quadrada a l'altra banda amb un més menys al davant. Arrel de 10, vale. I ara quin nombre multiplicat per ell mateix dona 10? Si 3 per 3 dona 9 i 4 per 4 dona 16, ha de ser un número entre 3 i 4, però jo no conec aquest número. Si ho feu a la calculadora, arrel de 10, i li demaneu que us ho doni amb decimals, veureu que és un nombre amb molts decimals. La calculadora us dirà, és 3,1622, que curiós, 22, 77, 66, etc. I tindria molts decimals. De fet, en té infinits de decimals. És impossible d'escriure arrel de 10 i arribar a l'últim decimal, perquè en té infinits. Aleshores, com que no podem escriure el nombre exacte, doncs simplement escrivim arrel de 10 i jo sé que aquesta arrel de 10 és aquest nombre. Llavors, quina solució vull que m'adongueu a l'examen? Doncs simplement arrel de 10, d'acord? O me podeu dir x sub 1 més arrel de 10 i x sub 2 menys arrel de 10, d'acord? Anem a l'E. Aquí tenim 16x al quadrat menys 4 és igual a 0. El mateix que sempre, aïllem la x al quadrat, el 16 que està multiplicant el passem dividint, 4 setzents, i passem al quadrat com més menys i una arrel quadrada. Arrel quadrada d'una fracció, fem l'arrel quadrada de l'1 de dalt, arrel quadrada de 4 és 2, i l'arrel quadrada de l'1 de baix, arrel quadrada de 16 és 4. I no ens oblidem del més menys. Llavors, no ens oblidem del més menys, sobretot que si no tindrem la meitat de les solucions i per tant la meitat de la puntuació. Més menys 2 quarts és la resposta? No, podem simplificar encara. Podem dir més menys 1 mig. Aquesta és la resposta final, d'acord? I podríem fer un plantejament alternatiu. Quan arribem a aquest pas de més menys arrel quadrada de 4 partit per 16, abans de ficar-nos a solucionar l'arrel, podríem simplificar aquesta fracció que tenim dintre de l'arrel. 4 setzents ho podem dividir per 4 tant a dalt com a baix, no? Una fracció equivalent a 4 setzents seria un quart. 4 entre 1, 4, 16 entre 4, 4. I quina seria l'arrel d'un quart? Doncs l'arrel de 1, 1, no? 1 per 1, 1. I l'arrel de 4, 2. Veieu? Hem arribat al mateix resultat. Podeu seguir el camí que vulgueu. Per fer el 2, us deixo que us ratlleu vosaltres. Intenteu fer això, però seguint el camí contrari, i arribareu a una equació de segon grau que tingui per solució les que us demano. Anem pel 3. Al 3 tenim incompletes mixtes. Incompletes mixto. Vale. I les incompletes mixtes són les que els hi falta C, és a dir, C és igual a 0. I tindran una forma general ax al quadrat més b igual a 0. Més bx, perdó, igual a 0. D'acord? A és el que multiplica x al quadrat i b és el que multiplica x. Aleshores, el primer seria... i per cert, les incompletes mixtes
El procediment és el més funky, però és el més fàcil, perquè sempre ens donarà una solució 0 i la segona, la solució entre parèntesis, d'acord? Llavors tenim la primera, x al quadrat menys 81x és igual a 0. El primer pas és treure un factor comú de la x. X al quadrat és x per x. Aleshores, jo trec una x d'aquí i una x d'aquí a fora d'un parèntesis i tatxo una x de dintre. Aleshores em queda x per x menys 81. D'acord? I és important comprovar que si anem en direcció contrària i fem la distributiva, tornem al principi. Per tant, l'1 de dalt i l'1 de baix és equivalent, és el mateix. Llavors, això ho vaig explicar a classe i, a veure, no ho heu d'entendre per l'examen, podeu fer-ho mecànicament, però de cara als cursos que ve és interessant. Si tenim un producte de dues expressions algebraiques, diguem-li quadrat i triangle, i això és igual a 0, ho tatxo perquè no sembli una rodona, ja pots de fer formes geomètriques. Tenim un producte de dues coses i ha de ser igual a 0. Vale? Aleshores, com que 0 per qualsevol cosa, el que sigui, 0%, 0 per 200, 0 per menys 10 milions és 0, si tinc un producte de dues coses, em basta amb que la primera sigui igual a 0 i amb que la segona sigui igual a 0 perquè se'n compleixi la igualtat i, per tant, trobi una solució. Aleshores, en aquest cas, tinc un producte de dues expressions algebraiques. La primera és x i la segona és x menys 1, que s'estan multiplicant entre elles. Aleshores, com que m'interessa que tot sigui igual a 0, em basta que o x sigui igual a 0, perquè 0 per menys 81 és igual a 0 i per tant és una solució, o trobar la x que me faci que el de dintre del parèntesis sigui igual a 0. Per trobar això què faig? Igualo el parèntesi i només el parèntesi a 0 i aïllo aquesta x. Com aïllem aquesta x? Doncs passant el 81 a l'altra banda, d'acord? I trobem la segona solució. Vale? Llavors, la primera solució és 0, sempre ho és, de les incompletes mixtes, i la segona seria, doncs, això, 81. Vale? Anem a fer-ho ara mecànicament, sense pensar-ho tant. Està bé que ho penseu, però... La segona és... Ui, a veure, s'ha bovejat això. Vale, perfecte. La segona és x al quadrat més 3x és igual a 0. Primer traiem un factor comú i reduïm una x del que queda dintre, llavors ens queda x més 3 igual a 0. La primera solució sempre és 0. I la segona solució hem d'igualar l'1 de dintre del parèntesis a 0. Llavors passem el més 3 a l'altra banda negatiu i aquesta seria la segona solució. I ja està, easy. La tercera, o sigui, no la tercera solució, el tercer apartat de l'exercici, 4x al quadrat menys 81x és igual a 0. Traiem factor comú de la x un altre cop, x per 4x menys 81 igual a 0. La primera solució és x sub 1 igual a 0, perquè 0 per el que sigui és igual a 0. I la segona solució he d'aïllar la x de dintre del parèntesis, igualada a 0. Llavors, passo el 81 a l'altra banda, i x és igual a 81 dividit per 4, que és una cosa irreductible ja. Molt bé. Anem a fer la quarta. La quarta us acostumeu a equivocar. Per què? Perquè la quarta diu x al quadrat menys x és igual a 0. I a l'hora de treure factor comú dieu, vale, doncs trec una x, llavors aquí redueixo un grau, i aquí, com que la x ja ha sortit, doncs no escric res, i ho deixeu així.
Però oi que si fem la distributiva no tornem on estàvem abans? No, perquè el menys x no ens apareix. Aleshores, l'equació de baix i la de dalt no són la mateixa. I ho han de ser. Ens imaginem que la de dalt, quan no tenim res, tenim un 1, d'acord? Llavors, ha sortit la x, però el menys 1 queda dintre. Ara sí que quan fem la distributiva de l'1 de baix, tornem a l'1 de dalt. X per x, x al quadrat, x per menys 1, menys x, d'acord? Si no tenim res multiplicant a la x, quan traiem factor comú, ens queda un 1 o un menys 1, depenent del símbol que tinguem al davant. Llavors, la primera x és igual a 0, i la segona x, doncs x menys 1 igual a 0, igualem l'1 de dintre del parèntesis a 0 i passem el menys 1 a l'altra banda positiu. Molt bé. I anem a fer l'última, la E. Aquí tenim 16x al quadrat més 4x és igual a 0. Traiem factor comú, 16x més 4. La primera x és 0 sempre. I la segona aïllem-lo de dintre del parèntesis i ho igualem a 0 i trobem la x. Aleshores, 16x és igual a menys 4 i x és igual a menys 4 dividit entre 16. Està bé això? No, perquè podem simplificar. Dividir entre 4, menys 1 quarts. I aquesta seria la segona x, d'acord? Són molt fàcils les mixtes, realment. I ara anem ja al 3, un altre cop us deixo que ho ratlleu. Consell, aneu en direcció contrària. I el 4... al 5 anem a solucionar unes quantes mixtes, d'acord? Llavors, per solucionar les mixtes hem d'utilitzar aquesta fórmula, d'acord? Que és la fórmula de segon grau. Hem de saber què és A, B i C en la funció que tenim, recordant d'incorporar els símbols negatius, superimportant, i apuntarem ABC i la substituirem a la fórmula. És molt fàcil, és supermecànic. El que ens hem d'aprendre a la fórmula de memòria, que és una fórmula que ens sabrem tota la vida, com els, com es diuen? Ante bajo cabe con. Doncs això. Si li pregunteu als vostres pares, als vostres germans seguríssim, però els vostres pares se sabran la fórmula aquesta, jo crec. Llavors, coses que hem de tenir en compte a la fórmula. El primer terme, menys B, és simplement el B que tenim apuntat canviat de símbol. Si era negatiu passa a ser positiu, si era positiu passa a ser negatiu. Pel més menys tindrem dues solucions, es bifurcarà en un punt. El B al quadrat està al quadrat, aleshores aquest terme, un cop l'elevem, quedarà sempre positiu. I menys 4C és important en compte amb el símbol, perquè tenim un producte de tres nombres, aleshores hem de pensar menys per més, què queda? Positiu o negatiu? Vale, negatiu. O menys per més, què queda? Positiu. Vale? Molt de compte en això, perquè és la típica cosa en la qual ens equivoquem a l'examen. Aleshores, vaig apuntar la fórmula. La fórmula és menys B més menys l'arrel quadrada de B al quadrat menys 4 per A per C partit per 2A. Molt bé. Llavors, anem a fer la A, per exemple. X al quadrat menys 5x més 6 és igual a 0. Molt bé, doncs anem a pensar aquí. Què és A, què és B i què és C? Recordem que era A per x al quadrat més B per x més C. A és el nombre que està multiplicant a x al quadrat, B és el nombre que està multiplicant a x i C és el nombre que està sol, suelto. Llavors, quin nombre està multiplicant a x al quadrat? Un 1. Encara que no el veiem, hi ha un 1 aquí camuflat. Llavors, A és igual a 1. Ojo aquí, quin nombre està multiplicant a la x? Menys 5, d'acord? Hem d'agafar també el símbol que hi ha abans. Llavors, B és igual a menys 5. I C és igual a 6, no? Més 6. Molt bé.
Doncs ara ja tenim A, B i C, l'únic que hem de fer és substituir a la fórmula. Jo ho faré bastant directament, d'acord, ja? Hem d'agafar l'oposat de B. B aquí és negatiu, aleshores li canvio el símbol, més 5, perquè seria menys 5, d'acord? Aleshores, més menys, que és on es bifurcarà, i aquí faig l'arrel quadrada de l'arrel B al quadrat, que sempre queda positiu, llavors queda 5 per 5, 25, o menys 5 per menys 5, 25, i aquí sí que m'apunto, menys 4 per 1 per 6, que queden tots positius. Aleshores, i a baix 2 per 1. Aleshores, ho torno a escriure, 5, el més l'he ficat perquè ho vegéssiu, d'acord? No cal escriure'l. Més menys l'arrel quadrada de 25, i aquí m'aparo a pensar i dic, vale, tinc una cosa negativa multiplicant una cosa positiva i multiplicant una cosa positiva. Quin símbol em quedarà aquí? Negatiu per positiu, negatiu, i negatiu per positiu, negatiu encara. Aleshores em queda un menys aquí. Molt bé, i aleshores 4 per 1 per 6 és 24, partit per 2. 25 menys 24 és 1. Aleshores, més menys, arrel quadrada de 1, dividit entre 2. I quina és l'arrel quadrada de 1? Poso l'igual, al canviar de línia. L'arrel quadrada de 1 és 1, 1 per 1 és 1. Aleshores em queda 5 més i menys 1 dividit entre 2. I aquí bifurquem. La primera solució és 5 més 1, 6, dividit entre 2. 6 entre 2, 3. I la segona solució és 5 menys 1, 4, entre 2, és a dir, 2. Vale? Amb això què m'està dient? Que si substitueixo la fórmula de dalt 3 o 2, serà una solució. Anem a comprovar-ho amb aquesta primera. Amb les equacions de primer grau, les que estàvem fent fins ara, les que no tenien x al quadrat, només tenien una solució. Les de segon grau, com a màxim, en poden tenir 2. Les de tercer grau, com a màxim, 3. La de quart grau, com a màxim, 4, d'acord? Aleshores, anem a comprovar. Anem a substituir aquí. Aquí mateix ho farem a dalt. 3 al quadrat, menys 5 per 3, més 6, és igual a 0 o no? Me pregunto. Vale, doncs 3 al quadrat és 9, 5 per 3 és 15, menys 15, i més 6, no? 9 menys 15, menys 6, menys 6 més 6, vale. Si substitueixo per 3 això, se'm compleix la igualtat. Aleshores, x igual a 3 és una solució. Anem a fer-ho ara per 2, no? Anem a fer-ho per 2. 2 al quadrat menys 5 per 2 més 6 és igual a 0. Doncs 4 menys 10 més 6 és igual a 0? Sí, no? 4 menys 10 menys 6 i menys 6 més 6 és igual a 0. 0 igual a 0. X igual a 2 és també una solució d'aquesta equació. I només és una solució x igual a 3 i x igual a 2. Si provés amb un altre nombre, com per exemple, jo què sé, el 0 és molt fàcil, és x igual a 0 una solució d'aquesta equació? No, perquè si substitueixo per 0, me queda 0 al quadrat menys 5 per 0 més 6 igual a 0. 0 per 0, 0, 5 per 0, 0, i més 6. I més 6 no és igual a 0. Si substitueixo per 0 no se'm compleix la igualtat, per tant el 0 no seria una solució. Només és solució 2 i 3, d'acord? Vale, doncs anem a fer la resta molt de pressa. B, C, D, E. A veure si no se'm mor. Molt bé. Anem a fer amb blau. Vale. El B. Tenim menys x al quadrat més 4x menys 7
és igual a 0. Anem a pensar que és A, B i C aquí. A, hem dit que quan no teníem cap nombre davant d'una x o un x al quadrat és com si tinguéssim un 1. Aleshores, quin nombre està multiplicant x al quadrat? Menys 1, d'acord? En recordeu-vos, han d'agafar el símbol. Quin nombre està multiplicant? X més 4. I quin nombre és el que no està multiplicant a cap incògnita? El menys 7. El menys 7 també es diu terme independent. És el nombre que no està multiplicant a cap incògnita. Vale? Llavors tenim A igual a menys 1, B igual a 4 i C igual a 7. La fórmula com era? Agafo B i li canvio el símbol, menys B, menys 4. Per què? Perquè aquí és positiu, doncs aquí és negatiu. Més menys i faig l'arrel quadrada. B al quadrat és sempre positiu, ni penso en el símbol, faig 4 al quadrat, 16. I aquí m'apunto menys 4 per menys 1 per menys 7, d'acord? I això dividit entre 2 per A, 2 per menys 1. Molt bé, doncs aquí tindríem menys 4 més menys l'arrel quadrada de 16. I aquí, bé, m'apareu a pensar. Producte de tres coses. Negatiu per negatiu per negatiu. Molta negativitat aquí. Negatiu per negatiu és positiu, no? I positiu per negatiu és negatiu. Aleshores, quin símbol me queda aquí? Me queda un negatiu un altre cop. I 4 per 1 per 7 és 28. I això dividit entre 2 per menys 1, menys 2. Molt bé. Quan segueixo i faig aquesta arrel quadrada, me queda aquí una cosa negativa. Vaja, l'arrel quadrada de menys 12. Unfortunate. Què faig amb aquesta arrel quadrada negativa? Puc fer una arrel quadrada negativa? Hi ha algun nombre que he multiplicat per ell mateix em doni menys 12? No, oi que no? Llavors què faig? No faig res. Aquesta equació no té cap solució real. Llavors m'apunteu cap solució real. Només té solucions imaginàries. Anem a fer el C. Som-hi. Tenim x al quadrat menys 4x més 4 és igual a 0. Vale? Llavors, què està multiplicant x al quadrat? Què és A? No tinc res, per tant és simplement 1. Què està multiplicant a la x? Menys 4. Recordeu-vos del signe. I què està suelto, que és el terme independent? Més 4. Molt bé, doncs vaig a la fórmula. Menys b és b canviat de símbol, aleshores més 4, més menys, l'arrel quadrada de b al quadrat és sempre positiu, ni me miro el signe, 4 per 4, 16, i ara aquí menys 4 per 1 per c, 4, dividit entre 2 per 1. Molt bé, anem a fer-ho. 4 més menys l'arrel quadrada de 16, i aquí quin símbol em queda? Tinc negatiu per positiu per positiu. Negatiu per positiu, negatiu, i negatiu per positiu, negatiu, d'acord? Negatiu per positiu, negatiu. Doncs 16 menys, i què m'ha quedat? 4 per 1 per 4, 16. Dividit entre 2. Aleshores em queda 4 més menys l'arrel quadrada de 0, dividit entre 2. I quina és l'arrel quadrada de 0? Quin nombre multiplicat per ell mateix dona 0? 0, no? 0 per 0, 0. Llavors, 4 més menys 0, dividit entre 2. Ok. 4 més 0 és 4, no? 4 entre 2, 2. I 4 menys 0 també és 4. Dividit entre 2 també és 2. Què està passant aquí? Aquí només tinc una solució i m'apareix doble. Això es diu una solució doble.
Llavors, m'ho podeu deixar així o simplement me podeu dir x igual a 2. Només x igual a 2 és una solució. Aleshores, hem vist aquí un exemple on en tenia dues de solucions, on no en tenia cap i on en té una. Són les tres possibilitats que tenim. Llavors, anem a fer el D i l'E i ja tanco el xiringuito per avui. Al D tenim menys x al quadrat més 7x menys 10 és igual a 0. Què és A? Què està multiplicant x al quadrat? Menys 1. B és el que està multiplicant a x, que és més 7. I C, el terme independent, és menys 10. Molt bé, doncs tornem a tirar de fórmula. X és igual a més menys... Ai, perdoneu. X és igual a l'oposat de B. Aquí el B és positiu, per tant aquí serà negatiu. Més menys... L'arrel quadrada de B al quadrat sempre és positiu. 7 al quadrat ja puc escriure directament 49. 7 per 7, 49. Menys 4 per menys 1 per menys 10. I això dividit entre 2 per menys 1. Molt bé, doncs anem a lo de sempre. Menys 7, més menys, l'arrel quadrada de 49. Quin símbol em quedarà aquí? Doncs negatiu per negatiu per negatiu és negatiu també. Sempre m'estan quedant negatius aquí, Pot sortir un positiu. No assumiu que sempre sortirà un negatiu, perquè no és així. Vale, llavors 4 per 1 per 10 és 40. I 2 per menys 1 és menys 2. Anem a seguir. Menys 7, 49 menys 40 és 9, i això dividit entre menys 2. L'arrel quadrada de 9 ja sabeu que és 3, llavors em queda això. Menys 7 més menys 3, dividit entre 2. Perdó, menys 2. La primera solució, menys 7 més 3 dividit entre menys 2, menys 7 més 3 és menys 4. I menys 4 dividit entre menys 2, negatiu entre negatiu és positiu. I 4 entre 2 és més 2. I la segona solució, doncs tinc menys 7 menys 3 dividit entre menys 2. Menys 7 menys 3, menys 10. I menys 10 entre menys 2, també negatiu entre negatiu positiu, més 5. Aquesta seria la primera solució i aquesta la segona. Vale? No té per què ser aquesta la primera i aquesta la segona. Simplement és l'ordre en les quals les he trobades. I va, anem a fer l'última ja. La E. Va, perfecte. Ara mira't que estigués gravant, si no serien unes risses. 6x al quadrat menys 5x més 1 és igual a 0. A és el que està multiplicant x al quadrat, 6. B és el que està multiplicant x amb el símbol, menys 5. I C és el que està suelto, més 1. Llavors anem a fer la fórmula. Canvio el símbol de B, l'oposat de B és més 5, més menys, l'arrel quadrada de B al quadrat, sempre és positiu, 5 per 5, 25, menys 4 per més 6 per 1. Dividit entre 2a, 2 per 6. Molt bé, doncs em queda 5 més menys l'arrel quadrada de 25, i aquí em queda negatiu per positiu, negatiu, i 4 per 6, 24, dividit entre 12. Llavors tinc 5 més menys l'arrel quadrada de 1 dividit entre 12. Arrel quadrada de 1 és 1, llavors 5 més i menys 1 dividit entre 12. Primera solució, 6 entre 12. És a dir,
un mig. Oh, Pau, és que me queden fraccions. Bueno, són números també. I la segona, x sub 2, seria 4 dotzens, és a dir, un terç. Dos nombres ben macos, com qualsevol altre. Llavors, l'últim exercici jo us el gravaré demà. De moment us envio aquest, que he d'anar a Tarragona ara. I intenteu fer els que no he gravat, el 2, el 3 i el 4, que són bastant interessants i podrien caure tranquil·lament. Llavors, res més, que tingueu un molt bon cap de setmana. Adeu.